Mirarà el Meteosat. Ai. Molt bé. El cul enrere i freno enrere. Dar-n'hi un peu. No, no, el de darrere és el que has de frenar. Però no heu vist com baixava aquell? Vinga, Javi. Bici! Ferran, el cul a fora de la bici! Tira, Pepe. Molt bé. Vinga, Pepe. Frena, frena, frena! Amb el de darrere! Pedalant, Armengo, pedalant. Ei. Ben bé. Vinga, Antonio, on? Frena el cul, apreta! Ai. Va molt la bicicleta, tio. Cosa ho pot fer esperar? Ei, noi! Els números, les seves muntanyes. Corre és més difícil.